El retard es concentra a l'antic varador, a la benzinera soterrada i a l'entorn del nou edifici de la cantina. Ports de les Illes assegura que el passeig marítim ja està acabat, excepte alguns detalls, i que la primera línia de botigues i restaurants ja no està afectada per la pols i renous, cosa que els empresaris desmenteixen. La gent no pot passar pel carrer principal, llavors això talla molt ja l'entrada del poble i tal, la gent ja entra per damunt. I és una mica difícil perquè, clar, a ningú li agrada estar aquí sentat davant de les obres dinant, tenim restaurants davant del port i tal, i és molt complicat. Aquest organisme del govern reconeix, però, que no ha pogut complir el termini de finalitzar el dia 15 de juny, però assegura que a final de mes les feines ja hauran acabat. Tot i així, els negocis afirmen sentir-se decebuts i creuen que les obres han fet minvar la feina. S'han dit que el dia 15 van a terminar, estábamos todos esperando ese día para que comenzamos la temporada a tope, pero estamos viendo que el día 15 y mira cómo están las obras. Pues estamos muy enfadados con eso, sinceramente, porque trabajamos 4 meses fuertes y ya estamos en casi la mitad de junio y mira cómo estamos. Fornés nunca ha estado así. En estas fechas siempre ha estado lleno. El que sí que complirà Ports és la promesa de compensar les molèsties reduint les taxes per ocupació de la via pública. De moment no s'han emès els rebuts d'enguany i no es cobraran fins que no s'estudiï cas per cas segons els perjudicis causats i es determini cada bonificació.